van fent canvis normatius, va passant tota una sèrie de situacions que ens sobrepassen, doncs veiem la necessitat i la part positiva que és estar associats amb una patronal d'aquest tipus que a més té un codi ètic i que té un plantejament de defensar la qualitat del servei, l'atenció a les persones i l'acompanyament a les empreses. Fa 15 anys que estem treballant amb menjadors escolars, és la nostra tasca diària, amb l'especificitat que tenim un percentatge molt elevat de producte ecològic i de proximitat. Som una empresa de mida mitjana petita, tot i així en aquest sector ràpidament tenim un volum de treballadors i treballadores important, atenem un volum d'infants cada dia i de famílies important. Al sector estem patint moltíssim perquè les AFAs i les escoles ens demanen que assumim una figura professional de ballador de menjador, que no ens correspon a les empreses fer-ho perquè el preu públic que paguen les famílies no inclou aquest concepte i en canvi ens ho demanen moltes vegades. Un que ha millorat força aquest any gràcies també a l'acció de la CELLEC, que és el cobrament de les beques als ajuts a menjador, però que hi ha anys no sabem si és circumstancial ara que ha millorat, esperem que no i que sigui ferm. L'administració creiem que s'hauria de mullar més. Està molt bé que es promogui el PREME, el Pla de Revisió de Menús Escolars, que es potenciï el producte de proximitat i el producte ecològic, però també s'haurien de destinar recursos a fer això possible. Quant a licitacions públiques, que l'administració també pugui definir eines concretes d'auditoria i certificació sobre els compliments en els processos de producte de proximitat, de producte ecològic.